Doncs molt bé, portem 4 partits guanyats de 5 i crec que bueno, ens va costar al principi, tots nous, entrenador nou, adaptar-nos una mica a tots, però crec que l'equip està molt bé i ho estem demostrant a dins del camp. Bueno, sempre estic a millorar. Jo crec que hauríem de començar en que és molt important no encaixar. Si no encaixem, sempre tenim moltes ocasions per marcar i això seran victòries. Sí. Ara ja porto 4 setmanes, un mes, entrant amb l'equip. Molt bé. Al principi, minuts entrant des de segones parts i l'altre dia de titular i bé, content de poder ajudar l'equip a treure els 3 punts i el meu port personal doncs, per poder tenir continuïtat, que és el que ens interessa a tots, a mi i a l'equip. Doncs Eibar és un equip molt intens, joc directe, amb transicions molt ràpides, amb un camp petit, molt d'intensitat. Haurem d'estar molt fins i molt bé per poder guanyar en un camp difícil i dur allà.